majoria, d'aquells que només es lamenten, d'aquells que mai a la seva vida s'haguessin cregut que la independència seria bé i positiu pel país, però que han vist com els seus serveis bàsics, com Espanya arruïna i centralitza el poder, de tal manera que Catalunya s'ofega. Hem de convèncer, hem d'explicar-nos, així ho podem fer, i ho podem aconseguir, i podem forçar aquest referèndum. El referèndum no cal fer lleis. Quan hi ha una majoria es porta endavant. Quan hi ha una majoria clara, política, social, parlamentària i una hegemonia cultural i política, es pot aconseguir. I estem en disposició de fer-ho, perquè els altres ja no tenen arguments. No hi ha arguments. No podem esperar a veure què passa a Madrid i guanya les eleccions de la A a la Z, d'Aznar a Zapatero. Al mig, centrats, està que sí, perquè anirem cap al món plaer d'independència. Visca l'esquerra, visca la terra, visca la llibertat. Independència! Visca Catalunya lliure!